Sí. Com us sentiu? Com ha anat aquestes 24 hores? Bueno, han sigut 24, han sigut 20, òbviament emprenyats per veure com la justícia és unidireccional, com l'incitació a l'odi només existeix per una part, i aquesta part som els únics que per no vindre a declarar en un jutjat on ens està dient que aixecar les mans, manifestar-nos al carrer i cridar quatre consignes com votarem o llibertat, això ens pot portar a on ens ha portat, que és a una presó. Si la justícia comença a ser justa, si la democràcia és democràcia, esperem que totes aquestes paraules que són tan importants treguin la llum, i no només per naltros, sinó que sigui per totes les bandes que tregui la llum i que la democràcia arribi a aquest país i que no ens facin viure en un estat on no volem viure i on ens empresona d'aquestes maneres. Com ha anat la declaració? Hem estat pràcticament un dia, 20 hores en una comissaria pel fet de no venir a declarar. És evident que era per aquest fet, però ens fan vindre a declarar per uns drets fonamentals com és el dret a manifestació i el dret a expressió. Partint d'aquí, nosaltres ja ho... És injust absolutament, i creiem que ha sigut molt injust, que la justícia està sent unilateral i la democràcia no té cap mena d'obra ni sentit en la paraula aquesta democràcia ara mateix al nostre estat i al nostre país, que és Catalunya. Parlem de viure el que hem viscut, que és la repressió en una cel·la, pel fet de no vindre a declarar quan les coses no es fan així normalment. Únicament el que tenim ministres, i suposo que